Abans d'engegar qualsevol projecte empresarial, hi ha uns passos previs que haurien de ser obligats. De la mateixa manera que dones d'alta la teva activitat, hi ha un entrenament necessari per poder afrontar el repte de crear la teva pròpia empresa. Aquest és l'entrenament de la mirada interior. Com a emprenedor, necessites tenir idees per desenvolupar la teva idea de negoci, per deixar marca, per fer més amb menys. Hi ha un tercer saber, que és el saber ser, que ve dels propis valors. Al final, un negoci reflecteix molt el valor del propi emprenedor. I davant d'un públic, com a emprenedor, et pot passar que aquestes explicacions les hagis de fer davant d'un públic nombrós. I aleshores és quan ens surt la por a parlar en públic. Si t'has compromès a ser una persona ràpida, on es manifesta, en quines activitats? Reflexiona bé en aquest apartat, quines són aquestes i de quina manera les pots millorar.